Amics, pues lo que els ha dit, així tenim ja esta dona pega a uns tacons, com és habitual en ella. I Ana Muñoz, com estàs? Molt bé. Bueno, espera, Aixina. Espera, ahí sí, ole, perquè és que t'ha posat la tauleta al mig i claro, no te deixava veure bé... M'estàs boicotejant, no vols que se veche. Què me pots dir d'estos tacons, Ana Muñoz? Ah, bueno, pues que es un taco ample, como se puede ver, tipo en corcho. Se diría que en estos tacones prima la comodidad, ¿no? Sí, no, en estas zapatos es muy cómoda y además están muy chulos porque se despasen de davant. Ah, mira, que tienen cremallereta y todo, claro, de categoría. Estos son guays, son noves, ¿eh? Muy bien. ¿Y qué me contes? Anem a choc, per ser. Sí, anem en tonos blavets. ¿Y qué me contes de Alacant, sí, Ana Muñoz? Es que he vengut de blanc y blau, colors Alacant. Molt bé, muy bien. Es que mira, siempre, mira, ¿qué cosa? Es que esta chica siempre va buenísima y no perde detalles. No me falta el ras que el duque en el collar rosito en el escónter del Paseig d'Alacant. Muy bien. Ya está, de la esplana, su queixina. Maravilloso, Ana Muñoz. Yo adoro Alacant. Escolta, ¿tú te vas a pasar a ver fogueres? Sí, sí, sí. Además, ya puedo decir que formé parte de un de los grupos de los artistas fallers. Bueno, bueno, por favor, por favor. Sí, en la foguera de Plaza de la Viña. Ajá. Fem una foguera que se diu Tabú, molt bé, i molt estic en l'equip de Xavier Gámez. Molt bé, i bé, canviant de tercer i ràpidament, així, a veure què li han fet a la xiqueta, pobreta, que... És que, veritat, sí, perquè està plorant, què ha passat així? Quin tràfic, pensé, quin dolor. Bueno, pues, som part de l'acord d'honor de les dames de Martina Núñez, que és la vetllea del foc infantil, triada enguany. Com ja sabeu, ja des de fa uns anys, per un xurat, n'hi ha una prèvia en les xiquetes, en les que un xurat és les xiquetes, bueno, a mi és que em fa molta gràcia, és curiós que te faci gràcia veure com ploren, però és que... No, però és que ploren d'alegria, anem a dir-ho per si cas. Ploren en una emoció que no se ho creuen, que la veritat és que són moments molt bonicos, la veritat és que sí, sobretot el moment en què la veia, són xiquetes molt boniques, totes molt festeres, molt vinculades a la festa, i elles són les representants, les dames infantils, que representaran al poble d'Alacant. En concret, tenim en pantalla ara Martina, que és la xiqueta que ha sigut... Martina Núñez, de la foguera d'Alfonso el Sàvio. Una foguera molt cèntrica. És una d'aixes fogueres que estan en el recorregut de l'ofrena, de l'entrada de bandes. És una foguera del centre d'Alacant. Del meollo, en la pomada, no? Exactament. A més, són fogueres que participen en tot, que tenen també barraca, i bueno, pobre Martina, com està emocionadíssima. I, clar, no menys han sigut les adultes. La veritat és que ha sigut un sorpresor. M'encanta veure els noms de les dames, entre les que tinc a tres clientes en guany. Estic encantada de veure aquests tres bellezons. Escolta, pobreta també, me sap fatal. Me sap fatal que Sofia Escoda Navarro estiga plorant als seus 22 anys sent vellea del foc. La vellea del foc d'Alacant, que està llicenciada en educació infantil i serà vellea junt a Sònia, junta a Naima, Lorena, Rocío, Cristina i Andrea, que perteneixen algunes d'elles a fogueres, a més de fogueres d'especial, vull dir, en guanyes, ella perteneix a Hernán Cortés, una foguera que a mi m'agrada molt visitar, la foguera de Sofia, perquè és una foguera molt foguera. És un clàssic. Sí, i a més m'agrada molt perquè respecta normalment molt l'estètica alicantina, jo quan vaig a Alacant m'agrado de fogueres, no m'agrado de... falles, m'agrada veure estètiques, m'agrada veure blanc, m'agrada veure negre, m'agrada veure aquests colors tan estridents i cridaners, aquests elèctrics, m'encanta i jo crec que això ho trobem si a la pantalla està Rocío, que és de la foguera del Port, del Port d'Alagar, i aquesta foguera que han vist tantes voltes cremarà l'aigua. Efectivament, que està plantant l'aigua. Està directament un pantaix, com si diu Maura, diria, ai, quin pantaix té. Pobretes, però la veritat és que és molta emoció. Han sigut 83 candidates infantils i 73 candidates adultes que han passat per un xurat, han fet proves, enguany han estat en Portugal, en les convivències. Elles se preparen des de l'any anterior, una volta són, com si diguem així, fallers majors així, ells se converteixen en candidates. I ja conviuen entre elles, s'han conegut durant tot l'any, és més fàcil conèixer la ciutat d'Alacant, que és una ciutat un poc més xicoteta que així en València, i hi ha menys fogueres, entre elles se coneixen molt, i hi ha molta germanor, i la veritat és que se nota entre elles com s'agolpen cara a la que és elegida. La veritat és que és un guaix veure, així veiem en imatges a Sofia. Molt bé, a tots els amics de Revista de Sociedad que ens estan veient a través d'Informació en Televisió en Alacant. Un bes molt gran.
Claro, que mandem un bes i que sobretot que fruïsquen aquestes fogueres 2017 i que a la Muñoz i un servidor també ens passen per allí a bordo. Home, pensé anar, per supost, a més, en informació, per trobar informació, valga la redundància, molt bona, perquè segueixen molt la festa i és un dels mitjans en què jo m'informe per a veure les fogueres en Alacant. Molt bé, perfecte. Ana Muñoz? Estarem allí. Allí estarem i no esperarem cap detall. Però no me cantaràs esta volta, de veritat, te ho recorde. No ho sé. Què tal te va? Què tal te fue? Què tal te ha ido? De l'última volta és que una bona història. Ana Muñoz, gràcies. De res. A tu. Amics, fins així el Vents de Festa d'esta setmana.